La plaça Corsini es va omplir per degustar el tradicional pastís del braç de Santa Tecla. Es van repartir gairebé 1.300 racions en menys d'una hora, elaborades per 7 pastisseries diferents de la ciutat. Aquest divendres està previst que se'n reparteixin 600 més al mercat de Torreforta com a novetat d'enguany.